Esta empresa d'Aldaia ja ho va fer fa 15 anys amb l'exportació de llums i senyals marítims a les costes brasileres, un mercat que avui aprofiten encara més amb una oficina pròpia a Rio de Janeiro. Pensem que és un país que des de la contorna té més possibilitats de creixement, de negoci. Més de 70 empresaris valencians volen seguir aquest exemple i avui, de la mà de la Cambra de Comerç de València, han conegut de prop les oportunitats que ofereix la primera economia de l'Amèrica Llatina y la sexta del mundo. Hay un mercado único que es global y tenemos que conseguir que nuestras empresas vean que es una oportunidad de futuro. La celebració de la Copa del Món de Futbol en 2014 i els Jocs Olímpics 2 anys després obrin grans expectatives, així com els canvis socials produïts al país. Es un país con 190 millones de habitantes y una clase media que creció mucho. La valenciana és la sexta comunitat espanyola que més exporta al Brasil. Del gener a l'octubre del 2011 el volum de negoci va ser de 126.000 milions d'euros. Pues la nostra empresa es dedica a fer fertilitzants, aleshores Brasil té moltíssima extensió agrícola i pot ser un mercat interessant. L'any passat el creixement del PIB del Brasil va ser del 3,8% i els pròxims anys el país podria invertir entre 23.000 i 31.000 milions d'euros en creixement.